Hola, Maite, què tal? Hola, Alicia, com estàs? Molt bé, amb moltes ganes de vacances. Sí, jo també. No és massa aviat? No és massa aviat? Tu què penses? Ja s'ha de començar a planificar, eh? Això sí, I si més vols ara, reservar com alguna està el cosa. tema. Clar, tu què faràs? Et quedes al país o No sé què fas? fer. Tu què, et quedaràs a Catalunya o què? Jo em quedo a Catalunya, sí. Sí? Visto lo visto. Escolta, i a més aquí tenim coses precioses per gaudir. És una bona oportunitat. Esclar que sí. Doncs mira, justament avui ve al programa una persona que treballa pel turisme a casa nostra. Ah, doncs Així que... escolta, em penso que el tens aquí. Mira, ja veuràs, el vaig a buscar. Fins ara. Avui tenim amb nosaltres el Patrick Torrent. Ell és el director executiu de l'Agència Catalana de Turisme i ve a parlar-nos del nou propòsit de futur de l'Agència Catalana. Hola, Patrick, com estàs? Benvingut. Molt bé, gràcies per convidar-me. A tu per estar aquí, contents de tenir-te. Escolta'm, abans dèiem al principi, parlàvem amb la Maite, dèiem que tu eres el director executiu de l'Agència Catalana de Turisme i a més sabem que ja fa molts anys que estàs vinculat a l'agència. Però més enllà una mica de les responsabilitats, no? D'estar una mica al capdavant d'aquesta agència, qui és el Patrick, perquè et coneguem una miqueta més? Home, doncs no sé, es fa complicat definir-se un mateix. Sí. Jo diria que una persona apassionada per la vida, que no ha perdut la curiositat dels infants, i si juntes la passió per la vida amb la curiositat, doncs surt segurament aquestes ganes de treballar en un àmbit com el del turisme, que és el que porto, diguem, treballant des de fa 30 anys, ben bons, pràcticament 30 anys. Déu-n'hi-do, molts anys. Sí. Què és l'Agència Catalana de Turisme? Per qui no, per als espectadors que no ho han sentit a parlar mai, potser, què feu? Qui sou? L'Agència Catalana de Turisme és l'entitat, oficialment és l'entitat de promoció turística del país. Per tant, ens dediquem a fer màrqueting turístic de Catalunya i de les seves destinacions per tot el món. Però aquest paper, que era el paper que abans s'identificava com a DMO, Destination Marketing Organization, ara està evolucionant a tot el món. I nosaltres també estem en aquesta transició. Ara estem passant de DMO a DMMO, incorporant el management de destinació també al màrqueting, sumant màrqueting i management, perquè entenem que amb el màrqueting no n'hi ha prou, amb el màrqueting sol no n'hi ha prou, i que necessitem aquesta mirada també global de gestió de la destinació. I això és el que estem treballant, bàsicament les tasques que estem fent darrerament ens porten cada vegada més a adoptar aquesta segona M, que al final estem convençuts que a llarg termini acabarà sent una única M on el management englobarà també el màrqueting. És a dir, si ho he entès bé, no només feu màrqueting, no només feu promoció de Catalunya com a destí turístic, sinó que també us encarregueu de com succeeix el turisme aquí, és així? Efectivament. I ho hem fet de diverses maneres. En el passat ho fèiem amb el que es pot identificar com a discriminació positiva, és a dir, facilitant la visibilitat privilegiada d'aquelles propostes que més encaixaven amb el model turístic que perseguim pel país. I ara ho fem des de diferents àmbits, des de àmbits d'influència amb institucions estatals, supraestatals, europees i mundials, i tractem, per tant, de treballar a l'hora de construir model turístic, de construir discurs, i ho fem també amb la nostra pròpia política de productes. Els productes que impulsem i que creem han d'estar orientats en aquest model de turisme sostenible i competitiu que pretenem. Per tant, no fem res que no estigui orientat en aquesta mirada del model turístic cap al que volem anar. Això vol dir que deveu tenir equip treballant aquí a Catalunya, però deveu tenir equip arreu del món, m'imagino. 12 oficines per tot el món que cobreixen els principals mercats emissors de Catalunya. Per tant, tenim oficines a Europa, que són els principals mercats emissors, a tots els principals, diguem, els principals estats. I després tenim 4 punts cardinals, diguem, d'acció a Nord-Amèrica, a Sud-amèrica, a Àsia, al nord d'Àsia i al sud d'Àsia. En aquests 4 punts cobrim també més o menys la globalitat dels mercats més rellevants que arriben a Catalunya. Déu-n'hi-do. Escolta'm una cosa, no puc deixar de preguntar-te una mica per la pandèmia que estem vivint. La veritat és que, clar, just abans que passés la pandèmia ja estàvem vivint molta transformació, moltes coses, ja vivíem en plena transformació, no? I de fet així ho sentíem, les persones. Tu què penses? Aquesta pandèmia, parlem molt de que ha accelerat molts d'aquests canvis. M'imagino que en el sector turístic l'ha tocat fort, però tu què creus? Que la pandèmia ha accelerat els canvis o ha fet com un gir de volant? Com un gir de 180 graus. Com ho veuries? I més aplicat sobretot en el sector del turisme, no?
De fet, els efectes de la pandèmia encara estan per descobrir en l'àmbit del turisme. És cert que hi ha àmbits del turisme que poden patir una crisi més estructural que no pas conjuntural i, per tant, que els efectes de la crisi seran duradors i a llarg termini. I altres àmbits en què semblaria que, bé, en el moment en què tinguem novament alliberada la possibilitat de viatjar i la mobilitat internacional, doncs que tornem a recuperar més o menys els fluxos turístics que teníem en el passat. Però això està encara per veure. El comportament del consumidor, les variables de transformació de la demanda que ja coneixíem. De fet, el nostre pla de màrqueting turístic de Catalunya 2018-2022 ja recull una transformació que està més o menys soterrada o amagada sota una dinàmica econòmica que funcionava econòmicament de manera molt productiva i, per tant, tenia un recorregut llarg. Ara no, ara s'ha aturat, ningú esperava aquesta situació, s'ha aturat absolutament. La debacle a nivell turístic és absoluta, no hi ha cap altre sector econòmic que hagi patit tant i, per tant, la recuperació estem obligats a fer-la a partir d'aquest procés de transformació. Faríem mal fet si pretenguéssim tenir exactament el mateix turisme el 2023 que teníem el 2019. No és aquest el camí, no? No és aquest el camí. Estem convençuts que tenim l'oportunitat d'anar cap a la recuperació a partir de la transformació. I ens estem enfocant en això, amb dos pilars fonamentals, que són el de la digitalització forçada, vull dir, ara per ara estem fent majoritàriament accions digitals. En el passat ens marcàvem com a objectiu. L'any que ve hauríem de fer un 60% digital i un 40% presencial. I no ens n'havíem sortit, seguíem fent molta més presència, ara no, ara per força. Ens han hagut de prohibir, no, quasi? Ens han hagut de prohibir perquè realment això fos una realitat. Això per un costat. I per l'altre costat, l'altre eix de transformació és la sostenibilitat. Nosaltres estem obligats a treballar amb aquesta dinàmica d'aconseguir una destinació de turisme que sigui responsable perquè sigui ambientalment sostenible, socialment inclusiva i universalment accessible. Aquestes són les potes del model turístic que volem construir. Aquesta segona part també hi era, però bé, d'una forma o altra anàvem avançant i anàvem fent petites passes. Ara estem forçats a fer-les molt més grans les passes i hem d'aconseguir efectivament resultats a curt termini perquè el model que creem no només ens doni benestar econòmic a la nostra generació, sinó que pugui donar també benestar econòmic a les generacions que han de venir. Per tant, aquesta crisi, més que mai, perquè l'has definit així com a crisi, està sent una oportunitat per vosaltres, sí? L'esteu aprofitant molt. De vegades fa una mica de por parlar d'una oportunitat quan tantes empreses estan patint tant i tant i quan un percentatge important d'empreses del país pot ser que no aconsegueixin superar aquesta crisi. Però al mateix temps és cert que pel que quedi hauríem de ser prou conscients de que tenim l'oportunitat de construir un model turístic que efectivament ens asseguri major benestar global a tota la comunitat, no només a les empreses del sector turístic, sinó als residents, a les empreses, als treballadors i, per tant, a tots els col·lectius que estan afectats directament per l'activitat del turisme. I més perdurable, no?, pel que deies. Efectivament, més a llarg termini, més global, no?, més holístic com a model econòmic que aporti benestar, que distribueixi millor la riquesa, també. Nosaltres acostumem a parlar del turisme dels 4Ds, que sigui un turisme més desconcentrat, més desestacionalitzat, més diversificat i que aporti major despesa. I aquests 4Ds són els que estan regint la nostra estratègia de creació de producte. Quan parlava abans de management, nosaltres creem producte que vagi orientat en això i no que vagi orientat a una part d'això o que vagi absolutament en una direcció absolutament oposada. Una de les coses que heu fet i que nosaltres a Modei Happy Modei hem tingut la sort de veure de prop és que vosaltres acabeu de definir el vostre nou propòsit, el vostre propòsit de futur. Explica'm una mica quin és aquest propòsit i per què ara heu decidit fer una mica aquesta reflexió i aquesta construcció d'aquest nou propòsit. Nosaltres creiem que és el moment més oportú, perquè, per començar, estem redibuixant-ho tot. Entre les coses que estem redibuixant, a banda de la digitalització i la sostenibilitat que parlava abans, també la governança del turisme. De quina forma ens entenem entre les entitats que són competents en matèria de turisme per poder realment ajudar a millorar el turisme de manera molt més sòlida, molt més consistent, molt més orientada, efectivament, als objectius que persegueix aquest model turístic. I com que estem canviant-ho tot i com aquesta crisi ens ho ha aturat tot, enteníem que era moment ja no només de referir-nos a la missió, la visió i els valors de la nostra companyia, que estaven identificats al pla de màrqueting i al pla estratègic del turisme a Catalunya, sinó que havíem d'anar més amunt, perquè aquesta missió i aquests valors poden canviar. Poden canviar, i de fet han de canviar, van canviant periòdicament, encara que no sigui molt, però van canviant cada 3, 4 anys, 5 anys. En canvi, el propòsit ha de romandre més estable. El propòsit és la nostra raó de ser, el per què de la nostra activitat.
per què ens aixequem cada dia per venir a treballar amb ganes pel turisme del país, doncs ho hem de tenir molt clar. I en el moment en què tinguem això clar, estarem en millors condicions de poder adaptar la missió, la visió i els valors, sense perdre el nord. Per nosaltres el propòsit ha de ser la nostra estrella polar, ha de ser el punt de referència que ens permeti que amb aquesta tempesta que estem vivint doncs, no ens perdem i que en el moment en què amaini tinguem capacitat de poder adreçar la nau cap a l'objectiu que perseguim. Quin és aquest propòsit? Com l'heu... No sé si el voldries dir a frase, tal qual. Sí, l'hem definit com Nosaltres, el nostre propòsit és aportar a la comunitat benestar a partir dels valors de viatjar. És a dir, volem aportar aquest benestar perquè entenem que la nostra missió fonamentalment és dinamitzar l'activitat econòmica, però molt més que l'activitat econòmica també. Ho volem fer a la comunitat entès en sentit ampli, per tant, no és només en un determinat sector, en un determinat col·lectiu de persones, no, és a la globalitat de la comunitat. I, per tant, volem també ajudar a que no hi hagi o a minimitzar les externalitats negatives d'aquesta activitat econòmica. Per tant, ho hem de pensar de manera global i àmplia. I, a més, ho volem fer a partir del que comentava abans, quan parlava de la curiositat i de la passió per la vida, que és els valors de viatjar. Viatjar que ens obre l'oportunitat de poder establir contacte amb altres comunitats, amb altres cultures, amb altres col·lectius, que és un vehicle de tolerància, és un vehicle de diàleg, és un vehicle de pau, és un vehicle de germanor, si vols. Ostres, això en algunes ocasions podria veure's diluït o tacat per una activitat que potser en algun moment no ha estat prou ben planificada, o prou ben estructurada, o prou ben desenvolupada. I, per tant, el que volem és que, efectivament, la nostra gestió ajudi a que aquesta aportació de benestar sigui global i sigui per tots els àmbits de la societat, sobretot enfortint allò de bo que aporta el viatjar, allò de bo que aporta el fet de que nosaltres visitem i que siguem visitats, no? I que és aquest intercanvi i aquesta capacitat, diguem, de comunicar i de compartir. Realment sí que sembla quelcom que marqui una mica aquesta estrella polar i, a més, és quelcom molt inspirador, no? Sentir-te una mica parlar d'aquests valors és quelcom molt inspirador. És el que preteníem a l'hora de definir el propòsit. El que preteníem és que les persones que tenim implicades a l'organització treballant durament per aconseguir tot això ho tinguin sempre molt clar. I al mateix temps, les persones que busquin també una aportació de valor en l'àmbit d'aquesta economia del visitant que ara està parlant, que és el turisme, també identifiquin en l'agència una entitat que té clar el que és i el per què hi és i, per tant, que destil·la uns valors que pot compartir. Per tant, que es pugui sentir atreta a col·laborar amb nosaltres i a treballar plegats amb aquest objectiu. Molt bé. Escolta'm una cosa, Patrick, perquè vosaltres heu fet aquest camí de construir el vostre propòsit, a més ens has explicat quin és i per què ho heu fet en aquest moment, però, no sé, a vegades escoltem, no? Llegim coses que hi ha gent que diu que això del propòsit és una moda més, no? Del management, una moda més d'aquestes que ara estan de moda, que tots fem el propòsit. Què en penses? Per començar, no crec que sigui nou. I, per tant, no és una moda. És a dir, ja existia. És a dir, raons profundes. Tots tenim el nostre propòsit. Propòsits personals, i el propòsit personal i després el propòsit corporatiu o el propòsit professional. I el que passa és que potser no ens havíem mai amoïnat a desxifrar-lo, a descobrir-lo o a visibilitzar-lo. I potser no ens calia. Però com més transformador és el moment, com més, diguem, revolució vius, amb major claretat necessites tenir identificat realment allò que et mou, realment allò que et fa ser. I, per tant, creiem que és important, que és molt important que això ajudi a guiar les corporacions i les persones a l'hora de caminar i de moure's en un entorn tan canviant i tan absolutament diabòlic en la seva dinàmica com el que vivim actualment. I, per tant, estem convençuts que no és una moda, que no passarà i que ajudarà, a l'inrevés, a poder treballar millor també en la planificació i en els canvis. És interessant això que dius, no? Perquè dius, com més revolucionat està al voltant, no? Jo necessito ser més conscient de qui sóc i cap a on vaig, no? És a dir, la certesa passa per mi, no? Per mi o per la meva organització, cap a on jo vull anar. Efectivament, és el back to the basics, no? Ser original vol dir recuperar els teus orígens. I els teus orígens és el per què, és la raó. I la raó és la que realment mou i la que realment t'ajuda a avançar. I per més que canviï el teu entorn i les teves circumstàncies, si això ho tens clar, t'ajudarà molt després a reprendre el rumb. Anar fent el teu camí. Molt bé. Escolta, Patrick, ja quasi per acabar, com veus aquest futur? Aquest futur que ja és avui, no? Però com el veus en el teu sector o en general a la societat? Cap on anem?
anem cap a millor. Número 1, perquè portem uns quants mesos que venim d'estar malament i de segurament veure molta tenebra i ara comencem a veure llum, comencem a veure esperança. Venen uns temps en els que tindrem l'oportunitat de recuperar aquestes sensacions perdudes, aquestes experiències que no hem pogut viure. Ens toca poder-les viure, tenim la necessitat i tenim, a més, el dret de poder-les viure, perquè identifiquem que l'economia del visitant al final es basa en el dret de la mobilitat i de poder compartir, desplaçar-se i comunicar-se. I això ens porta a que territoris com el nostre, destinacions com Catalunya, que estan especialment ben posicionades en moltes qüestions, però que són especialment diverses, que són especialment obertes, que són especialment també tolerants i, a més, que garanteixen una experiència segura, una experiència gratificant en tots els sentits, tinguem oportunitats segurament com mai havíem tingut. Riscos també, i els haurem de gestionar, però oportunitats de futur com mai. Que bé, doncs escolta, amb aquest missatge de tornar a recuperar aquestes sensacions, que és el que has dit, ens quedem. Moltíssimes gràcies. Molt contentes d'haver-te tingut aquí. Gràcies a vosaltres. Fins aviat. Fins aviat. Què tal, Maite? Molt bé, m'ha agradat molt aquesta entrevista. T'ha agradat el Patrick? Ja fa oloreta estiu. Gràcies al Patrick, que ens ha portat una mica d'alegria parlant del turisme i de viatjar i tot això. Sí, no? Que l'estiu passat no... Sí, l'estiu passat va ser... Aquest, home, no serà idoni, però esperem que una miqueta millor. Així que ja fa l'oloreta d'estiu gràcies a la intervenció del Patrick. A mi m'ha agradat això que ha dit, de començar a recuperar les sensacions aquestes de viatjar. És una sensació, no? Són les papallonetes aquelles a l'estómac quan agafes un avió o quan... Les experiències. I tant, i tant, i tant. Què tal? Com t'ha anat això? Comencem el resum? Doncs vinga, comencem. Som-hi. Doncs mira, començaré explicant-te una de les coses que més m'ha sobtat quan parlava el Patrick, bé, que més m'ha sobtat, que ha cridat la meva atenció, no? Diu que encara no sap ben bé quin serà l'impacte que tindrà realment la pandèmia en el sector turístic. M'ha dit que era el sector més tocat, no? Sí, això està clar, que és el sector més tocat i precisament per això ha sigut molt curós el Patrick a l'hora de dir si aquests canvis, que segurament que es produiran canvis en els consumidors, amb els hàbits o amb els comportaments dels consumidors. No gosava dir que realment fossin una oportunitat perquè ha estat molt conscient i ha tingut unes paraules molt empàtiques amb les persones que han sofert, amb les empreses que han sofert del sector aquesta pandèmia, les conseqüències d'aquesta pandèmia, però sí que finalment ha acabat dient que esperava que això fos una oportunitat. Això és com quan fas una mudança a casa teva, no? Quan fas una mudança aprofites per llançar coses. La pandèmia ha sigut una mica com aquesta mudança, aquest aprofitament d'això caòtic que ha estat, perquè realment ha estat un caos, per fer una mica d'endreçar una mica les coses, no? Per construir una mica de nou, no? Sí, perquè en el sector turisme teníem aquesta sensació que anàvem una mica d'aquí cap allà, no? I possiblement sí que sigui una oportunitat d'una cosa que ja començava, es veia, no? Aquests canvis que dèiem dels consumidors, ja començaven a veure alguns canvis, però bé, anava dient, bé, doncs ja anirem canviant, però la pandèmia realment al final acabarà sent aquesta classe acabarà sent una oportunitat per afrontar de veritat aquests canvis. Canvis que tenen dos eixos. Sí, ens els has explicat molt clarament, no? Dos eixos ben clars, un és la digitalització i l'altre és la sostenibilitat. És a dir, que ens ha quedat molt clar quins són aquests dos eixos dels canvis. Molt bé. Què més ha dit? Doncs mira, ha parlat, precisament una d'aquestes oportunitats ha estat construir el nou propòsit. El nou propòsit de l'Agència Catalana de Turisme. Que bonic és, a més, eh? Molt bonic, molt bonic. Molt inspirador, a mi m'ha agradat molt sentir-ho. M'ha agradat molt perquè mai hagués imaginat que una agència, en aquest cas l'Agència Catalana de Turisme, al final, el seu propòsit hagués estat aprofitar els valors que realment, perquè és el que han fet, aprofitar els valors que realment té viatjar, que té molts valors viatjar, més enllà de passar-s'ho bé, vol dir conèixer les altres cultures, ser més empàtic, ser més... entendre, en definitiva, els altres, i quan entens els altres ets capaç d'admetre que les diferències, la diversitat, i treballar conjuntament amb aquesta diversitat. I mai hagués imaginat que l'Agència Catalana de Turisme al final pogués tenir aquest impacte a la societat. Ha parlat fins i tot de portar la pau. Sí, és veritat. I realment és així.
A més, em sembla un propòsit molt perdurable, no? Perquè és com... Ara mateix es veu un propòsit que realment podria no canviar mai, tal com el veig ara. De fet, l'ha definit així, no? I ha explicat la diferència entre el propòsit i una missió, no? La missió tradicional de les organitzacions, el propòsit és quelcom perdurable. I té molt de sentit, sobretot en un entorn que està canviant tant, que s'està revolucionant tant, tan convuls, tan transformador. T'has d'aferrar alguna cosa, perquè si no acaba com un vaixell a la deriva, deixant-te endur per la marea, i al final t'has d'agafar alguna cosa per dir, escolta'm, on m'agafo que em permeti anar recte, dins de les curves que hi ha en aquest camí. A mi m'ha agradat molt, perdona que t'interrompeixi, quan fora de càmeres tu li deies, fins i tot és un propòsit que podria inspirar també la gent jove, no? La gent jove es podria agafar amb il·lusió aquest propòsit. Jo crec que la gent jove s'agafarà molt aquest propòsit. És un bon xec, no? Saber que has construït quelcom inspirador és un bon xec que és multigeneracional. A tothom li enganxarà. A tothom li enganxarà. I això jo diria que és el cotó de que tenen realment un bon propòsit. El fet que molta gent s'enganxarà a aquest propòsit, que ve a ser, i tornant amb el símil de la navegació, que trobo que és molt, molt adient, serà la seva estrella polar, l'estrella que seguiran en aquesta navegació, en aquest viatge cap als seus objectius. Molt bé. Fantàstic. M'ha encantat perquè aquí se pot apuntar tothom, és a dir, és un propòsit que, com tu bé deies, es pot apuntar tothom, i que no és una cosa nova. És a dir, en definitiva, el que ha acabat dient el Patrick és que això del propòsit, malgrat que alguns pensen que és una moda, no és una moda. El que passa que és com tot, aquelles coses que són antigues i en determinats moments de la història de la humanitat recobren, tornen a cobrar una importància vital, sobretot en aquests entorns tan convulsos que esmentàvem abans. Al final tot depèn de com valorem les coses, com les entomem i la importància que els hi donem i la utilitat que els hi donem a les coses. Així és. I si per ells marcarà aquest rumb de futur, doncs escolta, benvingut a la moda. I tant, benvingut a la moda. Doncs això és tot. Què t'ha semblat? Fantàstic, un 10. Sí? Ho he fet bé? Molt bé. Molt bé, aprovada. Més que aprovada, excel·lent. Super. Gràcies, Maite. Gràcies a tu, Alicia. I això és tot per avui. Us esperem ara a les xarxes socials i si voleu recuperar aquest programa o d'altres, us esperem a Fibracat a la carta. Doncs ja està, ja ho tenim. Apa, vinga, un altre a la sac. Hashtag ja ho tenim.